dia 3 d'octubre de 2020 hem intentat pujar al castell de Santa Anna per tal d'informar sobre els efectes que va tindre l'incendi d'ahir. Per a la nostra sorpresa, l'alcalde David González i uns quants membres de la Junta Corporativa Municipal estaven en el castell de Santa Anna impedint el pas. L'incendi d'ahir va tindre efectes molt negatius de cara a lo que ve a ser la muntanya de Santa Anna i el castell i la zona de la barriada del Capurri, on es van tindre que evacuar les escoles de la Carrasca, Santa Anna i el barri del Capurri. L'incendi va tindre efectes també en el rejolar de la Salvadora, que hi ha algunes imatges on es pot veure que es va cremar la zona del pati i la ximenera. Ahir, a les 4 de la vesprada, un veí de la zona de Sant Francesc va donar la veu d'alarma avisant d'haver vist un foc just dalt d'on està l'antic dipòsit d'Àuia. Ràpidament es varen desplaçar allí les forces de seguretat del poble per a evacuar les zones del col·legi de la Carrasca i el col·legi de Santa Anna, pròxims a la muntanya i la zona afectada. Degut al fort vent que feia aquest dia, el foc es va propagar ràpidament i, com podeu veure a les imatges, el fum anava expulsant moltes purnes de brases del foc i aquestes purnes anaven desplaçant-se per el foc i van anar a parar al pati de l'antic rajolar de la Salvadora, que el foc allí es va propagar ràpidament ja que està ple de matolls secs. Els bombers no ho van tindre gens fàcil, ja que van tindre que entrar dins de l'antic rajolar, perquè, degut a aquestes purnes que volaven, es va prendre un antic vaixell que estava allí emmagatzemat. A més, també es va haver d'evacuar la zona del barri del Capurri, ja que el foc estava molt pròxim a les cases. Per una altra banda, l'incendi també va afectar per desgràcia el castell de Santa Anna. La part afectada del castell va ser la cara oest i la gran part de baranes de fusta que rodegen aquesta part varen ser calcinades. La falta de manteniment del castell des de fa uns anys han fet que les brosses creixen molt i rodegen, es pot dir, que la totalitat de les muralles del castell. Aquestes brosses han sigut les que han propiciat que el foc aplegue fins ací dalt del castell. Com haureu pogut comprovar a les imatges que us hem mostrat, l'incendi és molt probable que hagi sigut provocat per alguna persona. I el temporal de vent que feia ahir, 2 d'octubre, va ajudar també a que aquest incendi s'expandirà amb més rapidesa, però per contra la pluja que va ocórrer després va ajudar un poc a que aquest incendi s'extinguera. També volem denunciar la situació d'abandonament en la que es troba la muntanya de Santa Anna, ja que està tota plena d'herbes, matolls i vegetació silvestre que ajuden a l'expansió dels focs.